convertir en el Partit dels Socialistes de Catalunya, amb el qual ella... La candidata del Partit Socialista va entrar en el món de la política de manera clandestina durant la dictadura, quan només tenia 18 anys. Quan estudiava Filosofia i Lletres a la universitat, va entrar al Front Nacional de Catalunya, a partir del qual va accedir a les prèvies del Partit Socialista de Catalunya Congrés. Així, porta més de 30 anys al Partit Socialista. Montserrat Cots assegura ser una persona reconeguda pel poble i atenta als ciutadans. Diu que la gent l'atura per fer algunes queixes quan va pel poble, però no només un grapat de dies abans de les eleccions. Les demandes que ella rep reclamen neteja, civisme i algun canvi a l'urbanització. Tot i així, els cardedeuencs també li fan saber de què estan més orgullosos del seu poble, entre d'altres coses de l'Esbarjo Verdi i les activitats del museu. La cap de llista del Partit Socialista no va mai en cotxe per Cardedeu, no va votar el referèndum sobre la independència de Catalunya el 13 de desembre i no té la targeta de la Unió de Botiguers de Cardedeu, tot i que coneix els seus beneficis. Per què li molesta que li diguin que és del PSOE? Ja ho saben al carrer Nicaragua? No, jo formo part d'un partit que es diu Partit dels Socialistes de Catalunya.